A Catalunya, la CUP reivindica la desobediència a l'Estat quan falten pocs dies perquè el Parlament decideixi el debat, la moció en què la CUP vol que reiteri el compromís amb la resolució del 9 de novembre. La formació, convocat regidors, alcaldes i diputats al Fossar de les Moreres en solidaritat amb els càrrecs electes investigats per l'Audiència Nacional per donar suport a la moció independentista del 9-N i no despenjar l'estelada del consistori. La CUP demana a la Conselleria d'Interior que els Mossos no facin de policia judicial i convocarà una manifestació a Barcelona amb el lema Sense por. Aquesta legislatura ha de ser una legislatura de desobediència i d'unilateralitat. La declaració del 9-N parla de desobediència al Tribunal Constitucional i a totes les instàncies judicials espanyoles i parla també d'unilateralitat en la construcció del nostre procés constituent. I això és també doncs, el que hem vingut a reivindicar avui aquí, desobediència i unilateralitat en la construcció cap a la República Catalana.